Hola, soc la Montserrat Solà, antropòloga i membre de Carrotxa des de 1995 i amb aquest missatge vull felicitar l'entitat pels seus 40 anys i per tota la tasca que ha fet. Personalment, per mi Carrotxa ha estat una escola on he après moltíssim com a investigadora, és on vaig posar a la pràctica què volia dir fer treball de camp, anar a entrevistar informants, documentar i sobretot on vaig aprendre a parlar en públic, a fer xerrades per comunicar precisament tot allò que anàvem coneixent sobre les nostres formes de vida, de relacionar-nos, de treballar, del que creiem, de com celebrem la festa, en definitiva de com construïm comunitat i identitat. A Carrutxa també li estic molt agraïda perquè vaig tenir la sort d'entrar a treballar-hi amb l'Inventari del Patrimoni Etnològic del Priorat i això em va descobrir un territori molt proper, que és el Priorat i els seus pobles, que és aquí on he desenvolupat molt bona part de les meves recerques i moltes experiències i anècdotes acumulades, els estius al Barca amb les Montsants, el Salvador i la Roser, entrevistant a moltes persones, quilòmetres amunt i avall per la comarca fent xerrades amb ells, amb el Ferran, amb la Flores, amb l'Ezequiel, i tant em va atrapar aquest territori que ara hi visc i hi treballo. També vull fer palès dues de les coses que he après sent carrotxera. Una és que com a centre de documentació no té cap mena de sentit fer recerca i documentar, interpretar, si això després no es tradueix en un retorn a la població en la forma que sigui. Per tant, la tasca de divulgació i difusió és imprescindible per continuar sent una entitat viva i amb sentit. Crec que tenim un deute de transmissió de tots aquests coneixements que anem recollint i interpretant, sobretot perquè crec fermament que és en la cultura popular, en la cultura simplement, que és on haurem d'anar a buscar els nous referents i paradigmes en aquest món que tenim avui en dia, en aquest context ple d'incerteses, globalitzat i que pretén el control social i uniformitzar-nos. Per tant, crec que ara haurem de mirar a la cultura popular per recuperar o crear nous paradigmes en aquest sentit i encarar el futur. Per tot això brindo amb aquest vi de la Vall d'Ulldemolins, llarga vida Carrutxa, per molts anys i visca la cultura popular.